Qué bien. Lluïssa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Nova residència i centre de dia a Gandia. Mor un home en l'incendi d'un habitatge a Benirredrà. Encara que està a punt d'acabar-se la legislatura, la gestió de l'Ajuntament de Gandia continua endavant i la intenció de l'actual govern local és impulsar la construcció d'una nova infraestructura sociosanitària en el clúster de Sancho Llop. Parlem d'una nova residència i centre de dia, que supondrà una inversió compromesa de 4 milions d'euros de la Diputació de València, que atendrà els usuaris del Centre d'Educació Especial Enric Valor, una vegada finalitzen la seva etapa formativa en aquestes instal·lacions. El compromís de l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, és licitar la redacció del projecte per a que el govern local que isga de les urnes del 28M estiga en immillorables condicions per a impulsar aquestes noves instal·lacions públiques. De fet, el consistori Gandia copiarà el model del Pla Edificant per a elaborar este projecte de residència i centre de dia, mentre que la conselleria delegarà les competències per a això a l'Ajuntament i també dotarà de personal per a l'atenció d'aquest espai, com ha indicat l'alcalde de Gandia i candidat per part del PSBB-PSOE, José Manuel Prieto. Incorporarem al centre de dia residència permanent, perquè sabeu que suposa, i això és molt important, la continuïtat en les atencions de els joves del centre d'educació especial Enric Valor, que sabeu que tenen un percentatge de dependència elevat i que necessiten d'unes cures i d'unes atencions molt intensives. Estem en condicions de redactar, de licitar de manera imminent la redacció del projecte d'esta infraestructura. El que tenim és l'avantprojecte, però estem en condicions, abans que acabi la legislatura, de poder licitar el projecte de construcció. En principi, les noves instal·lacions públiques tindran un mínim de 30 places i un màxim de 40. Aquestes són les zones comercials front a l'hospital. Seria darrere d'aquestes zones comercials, on està la icona que veieu ahir, la ubicació definitiva. És una de les dues parcel·les municipals, de les dues grans parcel·les municipals, que una vegada que la Diputació de València ens va notificar que s'ampliava el Pla Convivint, l'Ajuntament de Gandia va notificar i va posar a disposició de la Diputació la parcel·la lliure de càrregues per a que hi haguera viabilitat en este projecte. Un home de 58 anys ha perdut la vida aquesta nit en l'incendi d'un habitatge a Benirredrà. L'incendi s'ha produït sobre les 12:30 hores en una casa del carrer Lledoner. Tres dotacions de bombers dels parcs de Gandia i Oliva amb sergent de Gandia han participat en els treballs d'extinció. A la seva arribada, els bombers han comprovat que el foc afectava la primera planta de la casa i davant la possibilitat que hi haguera alguna persona a l'interior, els bombers procedien a la cerca de possibles víctimes. En pocs minuts, els bombers localitzaven a un home mort. Fins allí es desplaçava també una unitat del Servei Vital Bàsic del CICU i un equip mèdic d'atenció primària que confirmaven la defunció. Les dotacions de bombers es retiraven una vegada extingui l'incendi sobre la 1:30 de la matinada. El cap de setmana arriba una nova edició de Fira Mercat Gandia, en aquest cas amb la Fira del Patchwork. Una cita nova i que és la primera que s'organitza dins de la programació d'aquest espai de la plaça Prado. Des de l'àrea de polítiques econòmiques han tingut en compte la gran afició que existeix a aquesta modalitat de costura, que consisteix a confeccionar peces grans de tela a base de retalls i han decidit que tinguin el seu propi espai en aquestes fires. En aquesta ocasió, la Fira del Patchwork no sols estarà en Fira Mercat, sinó que es podrà gaudir per tota la ciutat. En el recinte hi haurà expositors de venda i tallers, però la mostra d'aquestes obres d'art serà visible en diversos edificis de la ciutat, amb 8 exposicions que es podran localitzar gràcies a l'edició d'un mapa. I bueno, i això és una cosa molt xula que també se va fer en Sitges, no? Que la gent en un mapeta, com vegeu, en el mapa, no? Que en un QR podran veure els espais on està, no? Són gratuïtes. Molta gent premiada ha volgut col·laborar i gratuïtament, que és important, ens han oferit els seus treballs per a muntar unes exposicions. Entonces, a part d'unes exposicions de la gent que va a la Universitat Popular o a l'associació, tenim uns artistes molt reconeguts.
La regidora de Polítiques Econòmiques ha aprofitat la presentació d'aquesta nova fira per a fer balanç de la Fira de la Mobilitat Sostenible, a la qual van acudir més de 3.500 persones i on els expositors van realitzar moltes vendes. Com teníem cotxes per tot arreu del centre, no? Hi havia cotxes quasi fins a la porta de Fira Mercat que ens impedia un poc veure el que hi havia dins. Però bueno, els expositors estan contents, van vendre molts patinets, no? Que d'això es tractava, i algunes firmes pues, se van visibilitzar. Com sabran, Radio Gandia Ser està d'aniversari i s'acosta la data de celebrar-ho. El 10 de juny tindrà lloc el Festival de Música 90 anys Junts Radio Gandia en Falcata, un esdeveniment en el qual actuaran Sostenles, Futuro Imperfecto, Los Chicos de la Bahía, La Habitación Roja, El Hombre Tranquilo DJ, a més del musical de 3 hores de duració, L'Edat d'Oro del Pop Espanyol. Demà dimecres, 10 de maig, a les 19 hores, comença la venda d'entrades en la pàgina web enterticket.com i també en les oficines de Radio Gandia Ser al carrer Loreto de Gandia. El preu d'entrada és de 12 euros, però a més té un caràcter solidari perquè 2 euros de cada entrada serviran per a col·laborar amb les entitats Strong People i Alma d'Acero Gandia. A més, s'ha habilitat una promoció de 2x1 per a les primeres 100 entrades. La quarta edició del concurs de coques tradicionals i creatives Ciutat d'Oliva, organitzat per l'Associació Gastronòmica Amics de les Coques d'Oliva i l'Ajuntament, que se celebrava ahir, ja té guanyador. Entre els 22 professionals que participaven en guany, procedents de diferents racons de la Comunitat Valenciana i Andorra, el jurat ha escollit com a guanyadora la proposta de coca de gamba i bleda elaborada per Ferran Giró i Vanessa Montfort del restaurant Arrels Racó Gastronòmic de Gata de Gorgos. El segon premi era per a la proposta Coca de Matanza de Víctor Vicent Navarro i Mònica Navarro del restaurant Casa Granero de Serra, mentre que el tercer premi ha recaigut en la coca de verdures i chorizo a la de La Rioja del forn de Sant Josep del Palmar. Durant el certamen es va donar a conèixer també el premi de la millor escola de gastronomia i hosteleria, que era per al CDT de Rebosteria de Denia, amb la seva coca de polp. Va obtindre també una menció especial Elies Llopis Marí, de Cullera. I així el que tenim és una demostració de noves generacions, jovens, que venen i innoven damunt d'aquesta mateixa base de lo que és la coca i ens mesclen pues sabors més tradicionals, con sabors dolcets. El nivell de coca està seguint brutal, he al·lucinat en aquestes paraules, conforme el dic, del nivell de coca creativa que n'hi ha, de tots els sabors, gustos, d'embotir, de peix, de carn, de verdura. Cal destacar també el Premi Extraordinari Túria a la creativitat que rebia Darwin José Ayuaca de la venta de Posa de la Sara amb la seva coca trufada de ganache de chocolate, mermelada de karma, de cítrics i cebollí. Com recordaran, aquesta edició comptava amb un concurs amateur de coques dolces que se celebrava dissabte passat i en el qual va resultar guanyadora Mònica Morera amb una clàssica coca de nous i panses amb aroma de mistela. Com a novetat, aquesta quarta edició cal destacar finalment el nomenament de David Cotaina de la coqueria M'encanta d'Oliva com a ambaixador de la coca. Aquestes meravelles gastronòmiques tan importants com les que hem pogut veure tots els participants i tots els concursants que fan gran, cada vegada més gran, aquest concurs que pront serà internacional de la coca de pasta bona. Un producte gastronòmic molt nostre que ens identifica com a poble, com a comarca, i que la veritat és que n'hi ha tants i tants restaurants, no sols de la comarca de la Safor, sinó de les comarques centrals valencianes. Més Gandia recull en el seu programa electoral diverses mesures per a combatre el canvi climàtic, un problema que insisteix en és del present i davant el qual s'ha d'actuar ja per a no arribar tard. Maria Josepa Amigó, candidata número 2 de Compromís per València, ha visitat aquest matí Gandia per a recordar les propostes de la seva formació en matèria mediambiental junt a la candidata a l'alcaldia de Més Gandia, Alicia Izquierdo.
Durant la seva visita, Amigó ha insistit que s'ha de realitzar ja una transició energètica justa i sostenible i per això proposen la instal·lació de plaques fotovoltaiques, l'impuls a les comunitats energètiques i la creació d'un mapa fotovoltaic. En aquest sentit, Alicia Izquierdo anunciava que en el seu programa es recull la idea de crear una oficina de canvi climàtic a Gandia, així com la redacció d'un pla municipal per a la instal·lació de plaques solars en edificis públics que ja ha començat aquesta legislatura. ¿Cómo vuelven a hacer? Pues en el programa 100.000 teulades, que eso significa que en 100.000 vivendes pasaremos al autoconsumo en el año 2027, volvemos que eso siga ya una realidad, de la mateixa manera que continuaremos potenciando las comunidades energéticas locales. La creación de una oficina contra el cambio climático. Realmente un espai, porque dins de l'àrea de medio ambiente no existís específicamente un área que gestione las políticas vinculadas al cambio climático. Les tenemos como, si digueres, molt repartides en las áreas de l'Ajuntamiento. Les tenemos en servicios básicos, les tenemos en medio ambiente, les tenemos en urbanismo, però no ja podíem dir un organisme que les gestiona de manera integral. El PP de Gandia ha denunciat el que consideren una escassa inversió de la Generalitat Valenciana en infraestructures educatives. El candidat popular a l'alcaldia, Juan Carlos Moragues, i la diputada de les Corts, Beatriz Gascó, han criticat que el govern de Ximo Puig no hagi completat la reforma de l'IES a Ausiàs Marc. Tots dos han comparegut enfront d'aquest institut de Gandia per a denunciar que el centre educatiu havia d'estar acabat, diuen, en 2016 i encara està per finalitzar. Enfront d'això, el Partit Popular ha tret pit afirmant que quan governaven en la Generalitat van fer 8 centres educatius i van invertir 30 milions, mentre que amb el PSOE afigen la inversió és molt menor. La hoja de servicio del Partido Popular es muy clara. 8 centros educativos, una inversión de 30 millones de euros frente a una inversión que resulta muchísimo menor con los gobiernos socialistas. Por lo tanto, yo lo que invito a la gente es a que tome nota y que compare. Una de las figuras que vamos a instaurar cuando yo sea alcalde es la mesa de la educación. Una mesa, un foro de coordinación con todos los colegios de la ciudad de Gandía, públicos, concertados y también privados, para que exista una coordinación. La luna se amaga y el sol comienza a ir. Bon dia. Pero tú no trabajabas en esto. Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.